A principi de tercer, una encarregada de la lectura passa molt bé. Una nena que jugava era una mica lliure de vegades ens estem molt divertida. Les mascaretes són una porqueria i el coronavirus tothom el miraria. Ens hem divertit molt en els músics de però sempre hi havia algú que es tirava un pet. Tercer i quart van anar a un nivell de museu, vam conèixer la Natàlia Romero. A l'escola nàutica vam venir de Cristóbal que ens va parlar del Cristóbal. I ara que hem acabat tercer, estem molt contents perquè ens ho hem passat molt bé. Ja podem veure les vacances que podem tornar a l'escola perquè després de tant de temps et canses. Però ara que hem acabat només podem pensar en la casa i en la casa. Diem que els dius de l'aigua que es coneixen a la qual ens quedem esquemats.